Nosaltres estem estudiant el sistema mètric decimal i ara jo mesuraré una taula perquè vull comprar un mantell. Llavors, per això necessitem utilitzar el sistema mètric decimal amb unes unitats de lentitud, que utilitzarem el metre i el centímetre. I per fer tot això necessitem mesurar-la i la mesurem amb una cinta mètrica. La mesurem. I també hem de tindre en compte que ha d'estar recta, perquè si no, no serien coherents les mesures. 1,30 centímetres, que això a la forma complexa seria 1 metre i 30 centímetres. Ara, l'amplada. L'amplada són 65 centímetres, que a la forma complexa seria el mateix.